Quines són les teves expectatives amb aquest certamen que t'has apuntat? Doncs feia anys que no venia al Priorat i vaig pensar que era una bona ocasió per tornar. Bueno, és un paisatge que m'agrada i ja dic, ara fa temps que no venia per aquí. I el paisatge en general m'agrada. Vale, fantàstic. Doncs res, només desitjat bona sort amb aquesta competició i ens veiem d'aquí unes horetes. Molt bé, gràcies. Vale.